Molt sensible, et toca fibra, connectes moltíssim amb els personatges, et sents superidentificada i a part tot és un conjunt superguai perquè la música, els actors, quan canten és, no sé, és molt bonic i a part et fa pensar molt en la teva família i quan surts d'aquí surts diferent, reflexiones una mica. Doncs sí, surts com amb un altre pensament i tens ganes de parlar amb la teva família i de saber-ho saber tot i no sé, crec que és molt guai i molt, molt recomanable. Que vingui tothom, a veure. Keep reading on a book, those amazing facts to improve your life for good. I could not believe why they were like this, but now I understand. Do not wait.